Bon dia. Sí, ahir tenia molt de sol i molta calor arreu de les illes, absència de nigulades. Avui, entengut, ens ha arribat aquest canvi, podríem dir, radical en el temps, ja que ens està creuant un front en aquests moments i ha comportat una baixada de la temperatura significativa i també augment de les ennigulades i qualque possible ruixada que podria aparèixer ara ho veurem. De moment, el que anem a veure a continuació són les imatges que ens heu enviat al correu electrònic. En aquest cas, la posta de sol d'ahir des de la Serra Tramuntana, des de Valldemossa. També, en aquest cas, la posta de sol d'ahir i la sortida de sol d'avui des de Son Anglada, amb aquest tel de nígols alts i també tenia molt de nígols baixos cap a punts de l'interior de Mallorca. Cúmuls que han estat abundants, sobretot molt de punts de Mallorca i també de Menorca. La Serra de Tramuntana ben coberta per aquests nígols i la mà que s'està picant, podríem dir aquesta maror o fins i tot forta maror, que està afectant sobretot cap a punts del nord de Mallorca, també del nord de Menorca i a punts també de Llevant, com per exemple amb aquesta fotografia des de Salgà o des de Cala Millor ja teníem aquesta maror, aquesta mà una mica més remoguda. I vaja, cap a punts de la Badia de Palma, la mà més tranquil·litat quedava una mica a recer d'aquests vents de tramuntana. I acabam amb aquesta imatge d'aquests cúmuls que arribaven ja al dematí a Palma. Ara sí, repassam les imatges en directe per veure com està el temps en aquests moments a diferents punts de les illes. I començam des de la Savina, on tenen 27 graus amb un 65% d'humitat i se veuen algunes nigulades que ja van arribant cap a punts de Formentera. Continuam el nostre repàs, en aquest cas des de l'interior d'Eivissa, Sant Rafel, ja veus creixen aquests cúmuls cap a l'interior d'Eivissa i cap al nord d'Eivissa, a punts damunt la mà, hi ha una petita ruixada que no acaben de saber si arribarà o no, però vaja, 25 graus i vents de tramuntana. Continuam el nostre repàs, en aquest cas des de la ciutat de Palma, on també arriben aquestes ennigulades, però hi ha bastant de sol i ressol. La temperatura aquí puja fins als 27 graus amb vent de gregal moderat. Continuam i ens anem cap a la Serra de Tramuntana, a 1.000 metres d'alçada. Veurem aquests cúmuls, aquest ambient bastant carregat de nigulades. No veiem gairebé el pla de Mallorca. La temperatura aquí dalt baixa fins als 20 graus i el vent bufa moderat de mestral. Continuam cap al nord de Mallorca, en aquest cas al port de Pollença, on arriben també aquestes ennigulades una mica de negror i mala mà, 23 graus amb un 66% d'humitat i el vent que bufa moderat de tramuntana. I ja per acabar el repàs, acabam a Menorca, a Mahó, on tenim una mica de sol i ressol, ennigulades, 25 graus, vent moderat de tramuntana amb un 50% d'humitat. Anem a veure ara, anem a repassar les temperatures mínimes que han pujat, les d'avui, des migdia, han baixat, però les mínimes sí que han pujat arreu de les illes. A Menorca no han baixat dels 21-22 graus de mínima. A Ciutadella, cap a Mallorca, nit tropical, amb molts de punts pràcticament gairebé a tot Mallorca, si exceptuem punts de la Serra de Tramuntana, com a Lluc, que ha aconseguit baixar fins als 16 graus, però 20, 21, 22, fins i tot a Palma o Banyabufar de mínima. I a les Pitiuses, vaja, temperatures que no han baixat dels 23 graus amb aquest vent que bufava de llevaig molt humit ahir vespre, 22 a Sant Mateu. Ara sí, anem a veure aquestes ennigulades des del satèl·lit Meteosat, aquest front que arribava amb puntualitat. Això són ennigulades altes, sobretot molt aparents, i ja ens està creuant en aquests moments, però és que s'han d'obrir més clarianes, però això sí, podrien créixer qualque ruixada. Ara ho veurem. De moment, anem a repassar, anem a veure el mapa isobàric, veiem com aquest front ja s'allunya per Itàlia. Demà tindrem una petita falca anticiclònica damunt les illes i un nou sistema de baixes pressions pareix que vol afectar a punts del nord de la península Ibèrica ja de cara a demà. De moment, per avui cap vespre, quin temps ens espera? Idò, es podrien desenvolupar qualque ruixada cap a punts del sud de Mallorca, també del ponent de Mallorca, on ja tenim qualque traça de precipitació, també moltes ennigulades cap a punts del nord de Mallorca i ennigulades altes, molt de nígols també a Menorca, i cap a Eivissa més sol, però no descartant que també pogués fer qualque brusca, sobretot cap a punts del nord d'Eivissa. Atenció,
el vent de tramuntana i mestral, que bufarà moderat, en cops moderat ja ha bufat en cops de fins a 50 km per hora, i la temperatura avui cap vespre que baixa. Que esperam per demà? La situació millora una mica, tindrem més sol, sobretot a Menorca i a Eivissa i a les Pitiuses, però això sí, a Mallorca no descartarien que pogués créixer qualque nigulada d'evolució, pogués deixar qualque ruixat. Els vents seran fluixos, de direcció variable, demà ja s'acaba la tramuntana, i les temperatures demà, que pareix que han de pujar una mica respecte d'avui. La situació marítima prevista per demà apunta a restes de forta maró cap al nord de Menorca, també tindrem mar de fons i maró o forta maró a la resta de les illes amb força 3 a 4 aproximadament, i restes de mala mar, sobretot al nord de les illes. Anem a veure l'avanç de previsió pels pròxims dies. Apunta de cara al dimarts, pareix que serà el dia que farà més bon temps, per dir-ho de qualque manera, pujaran les temperatures i en general tindrem molt de sol arreu de les illes. Això sí, s'ha d'imposar el vent de migjorn, i el vent de migjorn que continuaria el dimecres amb augment de nigulades i la basca i la sensació d'aixa fogor, sobretot cap a punts del sud i llevant de les illes, més sol cap a Menorca. I ja de cara al dijous pareix que ve un nou canvi de temps amb un front que ens podria afectar, una línia d'inestabilitat, i podria deixar fins i tot qualque ruixada cap a punts del nord de Mallorca i de Menorca. Per tant, la situació les properes hores l'haurem de seguir de prop, ja que se poden desenvolupar aquests ruixats a diferents punts de les illes, sobretot del ponent i sud de Mallorca, però vaja, pareix que per els pròxims dies ens ve una altra vegada bon temps i la calor. Que vagi bé, fins després.